Tens un pis i no saps si llogar-lo o vendre'l? La Marta, una clienta nostra, té un pis a l'Avinguda Gaudí que ha tingut llogat els últims 5 anys a 1.100 euros. Li ha generat uns ingressos de 60.000 euros, completant la seva pensió. I el pis, evidentment, encara és seu. Que un dels pros del lloguer és que tens un ingrés cada mes com una nòmina més. També ha tingut un benefici fiscal, ja que ho ha llogat com a habitatge habitual i ha tingut una desgravació de la renda d'un 50%. El contra més important del lloguer hagués sigut que hagués tingut uns llogaters morosos que no li haguessin pagat. Per això és molt important que els llogaters que poses al teu pis tinguin les màximes garanties. Anem a veure els pros de vendre un pis. Tenim un client, en Jordi, que va heretar un pis a Mallorca, Nàpols. Com necessitava diners, li hem recomanat que vengui el pis, ja que ara és un bon moment perquè el mercat està alt. I l'ha venut per 430.000 euros, uns 50.000 euros més del que li van oferir fa un any. Amb això s'ha comprat un pis més petit i inclús li han quedat diners per poder fer una altra inversió. Si no necessites liquiditat i el que vols és una nòmina més cada mes, el lloguer és una solució. Si vols liquiditat i dormir més tranquil, la venda és una altra opció. I si ets com el 90% que no ho té clar, contacta amb nosaltres que t'ajudarem a prendre la decisió correcta.